Saps què és l'aula virtual de la UA? Doncs no patisques perquè de seguida t'ho expliquem amb un poquet de context. Aula virtual és el terme que s'ha utilitzat tradicionalment en els entorns digitals d'aprenentatge per a marcar el lloc en què relacionen els professors i els alumnes. Vaja, el que tota la vida hem dit campus virtual. I ara diem UA Cloud. El terme apareix en universitats, instituts i en general en qualsevol ens que tinga un vessant formatiu. Així teniu el Banc d'Espanya, els ports de l'Estat o el CSIC. Significa el mateix en la UA? Oh, no. Per tant, no patiu, perquè l'aula virtual no és un nou UA Cloud. L'aula virtual en la UA dona nom a l'aplicació de videoconferència que s'utilitzarà per a fer classes online. L'aspecte o interfície que tindrà serà este. No n'hi havia per a tant, veritat? Tot el professorat tindrà creada una aula virtual per assignatura i podrà accedir des d'UA Cloud. A més, si preferiu utilitzar una aplicació de videoconferència diferent, com ara Meet o Teams, podeu afegir la sala en l'aplicació, com veieu. Als alumnes els apareixerà també l'enllaç a l'aula virtual, fins i tot si useu una aplicació alternativa en el seu UA Cloud. En els pròxims vídeos anirem explicant les coses amb un poquet de paciència perquè la veritat és que l'aplicació té moltes funcionalitats.